On coi ets, Guineu? Una dona? Ai, mare meva, què t'ha passat? Que no et trobes bé? Que et passa alguna cosa al cap? Que se t'ha inflat com un globus? No, estic bé. No hi ha passat ningú per aquí? No, no ha passat ningú. Però tu què t'ha passat a la cara? Ai, si m'ha semblat que entrava aquí. A veure, un moment, aquesta dona s'assembla molt a ell. Podria ser que... Ei, tu! Segur que ets la seva germana, oi? Contraatac, Foxy! Quin tros de soca! Què és això? Merda! No es pot saber què passa aquí, però que estrany, si ha sortit d'aquesta habitació. No sé si vol fugir o continuar lluitant. Ah, la cuina! La, soc un gran cuiner i tallo molt bé el peix. El meu sushi és el millor. Noi, què vols, Escolti, senyor cuiner, que ha passat una guineuota lleig amb les orelles grosses per aquí? Això és passar-se, Si ets tu! Sí, i la dona d'abans també era jo. No m'ho puc creure!